Ei, una cosa us vull dir, ara que ja s'acaba això. Us garanteixo que avui és un d'aquells dies que fa molts anys que havíem estat somiant. Un dia en què Barcelona s'omplís d'estelades voleiant i poder estar tantes hores navegant enmig d'estelades al vent. Per això una abraçada d'aquells del fons que fan voleiar les estelades i que fan un paisatge tan bonic i que ens fan recordar tot el que hem vist avui. Tota aquesta marea, allò que hi confiàvem però que ens semblava inimaginable. I arribats a aquest moment, també us diria, us garanteixo que ara per mi, us juro que tornaria a començar el concert, em faria 3 de seguits, 5 de seguits, perquè el goig d'estar aquí és un goig que fa abatre qualsevol cansament, però hi ha una cosa més important i és que esperàvem que arribés algun dia com avui, perquè també esperàvem que arribés un dia com el que hi haurà demà. És l'endemà de l'11 de setembre del 2012 i és quan tot va canviar. I és quan ens hem de posar a treballar per construir un nou estat independent dels països catalans. I per tant, després d'aquesta joia que hem compartit, ara tocarà fotre's a pencar i aconseguir desempallegar-nos de l'opressió que ens sotmet fa 300 anys. Moltes gràcies a tots i a totes, perdoneu per la xapa, us estimo, visca la terra. Camina un pas endavant i 2 enrere. Tot un país es desfà a poc i entre il·lusions i frustracions mal de persistir endavant. Els atacs i la hipocresia d'aquells que s'omplen el català, que tenen un preu per la seva integritat. Mai he cregut que per ser un país fos necessari demanar permís. Jo soc d'un país, soc del món. Que trobis un camí de llibertat, que creixis cap endins, que el teu futur sigui creat en comptes de conquerir. El teu jovent et faci perdre aquest mal seny i que portin